És el centre temporal per a persones sense sostre de Terrassa. L'equipament obrirà les portes la propera setmana. Un servei d'acolliment nocturn que oferirà també recursos de convivència i de suport social i educatiu. Situat a l'antic condicionament terrassenc, l'Andana és una iniciativa de l'Ajuntament de Terrassa que estarà gestionada per la Creu Roja. Avui, l'alcalde Jordi Ballart ha visitat l'equipament i ho ha fet acompanyat d'una àmplia representació de l'Ajuntament de la ciutat i també de la Creu Roja. Bona nit. Aquesta és una de les notícies que ens ha deixat la jornada. Però aquest dimecres també ens ocuparem d'altres informacions destacades. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Vacarisses ofereix un nou servei per passar unes vacances segures. Els veïns poden fer saber a la policia local les dates en què seran fora i deixar-los les claus de casa perquè puguin accedir a l'habitatge. Les obres de perllongament dels ferrocarrils de Terrassa i Sabadell modificaran el servei entre les estacions de Sant Quirze i Sabadell Rambla. Les alteracions començaran el 13 de juliol i duraran fins mitjans de setembre. La Seu d'Ègara acollirà del 19 al 21 de juliol el primer festival d'estiu Sant Pere de Terrassa. Es tracta d'un certamen per difondre la música escrita per orquestra de corda, impulsat per l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. El centre per a persones sense sostre està gairebé enllestit. Aquest servei d'acolliment nocturn obrirà la setmana vinent. Situat a l'antic condicionament terrassenc, oferirà acollida i també suport social a les persones més necessitades. L'Andana, el nou centre d'allotjament d'urgència i acollida nocturna per a ciutadans en situació de vulnerabilitat, entrarà en funcionament la setmana que ve. Així ho han dit aquest dimecres els seus responsables en una visita a les instal·lacions ubicades a l'edifici del condicionament terrassenc. Durant 10 anys, aquest servei municipal d'acolliment temporal s'ha prestat en un local de Creu Roja. Ara s'oferiran unes dependències municipals més àmplies i en millors condicions. Es passa de 20 a 40 places. Aquest és un equipament molt necessari a la ciutat en aquests moments. És evident doncs, que hem de donar resposta a aquesta necessitat que hi ha d'emergències socials. Hi ha moltes persones que doncs, com a conseqüència de la crisi ho estan passant malament. Avui dia doncs, qualsevol ciutadà pot estar exposat doncs, a situacions d'atur o situacions de desnonaments o de trencament dels seus nuclis familiars i per tant doncs, aquest equipament doncs, una resposta en aquesta necessitat que hi ha. L'alberg per a persones sense sostre i situacions d'emergència és un projecte de l'Ajuntament de Terrassa executat per Creu Roja. De cara a l'any que ve, però, la gestió serà el resultat d'un concurs públic entre les entitats socials de la ciutat. A banda de millors instal·lacions, s'amplien les tasques educatives i de reinserció per als usuaris. Així, el centre obre les portes pels vols de les 6 de la tarda i es tanca cap a les 9 del matí. El protocol és aquest, arribar a la tarda, si hi ha... Tenim la fitxa feta, doncs, a accedir, a dutxar-se, a fer els tallers i sopar. Després de sopar encara es fa una estona d'alguna activitat o bé d'esbarjo i després, em sembla que és a les 12 de la nit o a les 11 de la nit, s'apaguen els llums i a dormir tothom. Vull dir que això sí que hi ha uns horaris, certs horaris que són d'estricte compliment perquè d'haver-hi moltes persones doncs, s'ha de tenir... un protocol ben clar, que no hi hagi possibilitats de que cadascú vagi a la seva. L'objectiu que ens agradaria a mig termini i a més a mesura que les possibilitats pressupostàries ho permeten seria poder optimitzar l'equipament durant tota la jornada. Això, diguem, és un desig de futur més que una realitat immediata, però la idea és que acabi sent així. En aquest sentit, l'equipament ja està dimensionat, per exemple, amb una cuina industrial, per si més endavant es valora que hi ha possibilitats de també realitzar activitat de dinar i també la possibilitat de realitzar altres activitats d'inserció durant la resta del dia. Un pla d'entorn consensuat amb els veïns recull les mesures de seguretat i convivència per garantir un bon encaix de l'equipament al barri i un bon funcionament per a la ciutat. I marxem ara fins a Vacarisses. L'Ajuntament del municipi ofereix aquests mesos el servei Vacances Segures. Els veïns que marxin poden informar la policia local, que tindrà unes claus del seu domicili per actuar en cas que sigui necessari. L'Ajuntament de Vacarisses ofereix aquest estiu i fins al 30 de setembre un nou servei anomenat Vacances Segures.
Els propietaris dels habitatges poden optar, si ho desitgen, per fer saber a la policia local de Vacarisses les dates en què seran fora i deixar-los les claus perquè puguin accedir a l'habitatge en cas que sigui necessari. D'aquesta manera, els veïns del municipi poden marxar més tranquils a les seves destinacions sabent que la policia coneix la seva absència i que disposa de la informació i recursos necessaris per garantir la resposta ràpida en cas que hi hagi alguna incidència a les seves cases. El cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa, l'intendent Antoni Flores, recorda que es tracta d'una mesura voluntària, d'una iniciativa que ja s'ha aprovat amb èxit en altres municipis. I el que permetrà és que davant d'una trucada de la central d'alarma o que s'observi algun incident en aquell domicili, doncs pugui adreçar-se al patrulla de la policia local i pugui accedir en aquella vivenda per poder comprovar que realment allà no ha accedit ningú. El servei Vacances Segures és totalment gratuït i per accedir-hi només cal posar-se en contacte amb la policia local de Vacarisses. La iniciativa neix en l'àmbit de les competències que li són pròpies a les administracions locals, que permeten promoure i impulsar tota classe d'activitats que contribueixin a satisfer les necessitats dels seus ciutadans. Més coses. Convergència i Unió ha fet balanç dels primers dos anys de mandat municipal a Terrassa. La formació nacionalista acusa l'equip de govern de falta de consens amb la resta de partits del municipi. A més, consideren que el canvi d'alcalde ha perjudicat el dia a dia a la nostra ciutat. Convergència i Unió critica la paràlisi política del govern de la ciutat en aquests dos anys de mandat i li retreu la falta de capacitat per buscar consens amb la resta de grups, sobretot en els grans temes de ciutat com poden ser els pressupostos i les ordenances. Segons Convergència i Unió, que ha presentat el balanç del seu grup, el bipartit ha deixat perdre aspectes importants per a la capitalitat de la ciutat, com ara la reducció de la UNED, el tancament d'un cèntric hotel o el replantejament de la fira d'exposicions. Tot plegat perquè, segons ells, el canvi d'alcalde ha comportat més atenció al partit que no pas a la ciutat. La prioritat han estat les dinàmiques internes del Partit dels Socialistes de Catalunya i no l'interès concret dels ciutadans de Terrassa. Hem viscut un mandat caracteritzat per això, amb una primera part d'una alcaldia interina, una alcaldia, diguem-ne, amb poca capacitat de lideratge, de teixir consensos, d'estar pel dia a dia de les qüestions concretes de la ciutat. Van reclamar, abans de la presentació del pla de mandat, que fora bo que per la ciutat hi hagués un consens important en temes claus. Quan l'equip de govern es presenta com un equip dialogant, amb aquelles coses que han estat claus, que marquen un full de ruta, doncs nosaltres no ens hi han deixat ser, tot i haver manifestat reiteradament la voluntat de ser-hi. Convergència i Unió ha presentat 58 propostes de resolució, 38 de les quals s'han aprovat. També han fet gairebé 2.000 preguntes, 1.600 de les quals s'han entrat per escrit. En resposta a l'anunci del govern de congelar els impostos per a l'any que ve, els nacionalistes consideren que l'impost de béns immobles ha augmentat un 19% en els últims dos exercicis i ara el que tocaria seria rebaixar-lo. En l'aspecte positiu, els nacionalistes valoren les polítiques socials de l'Ajuntament capitanejades per Iniciativa per Catalunya i el compliment dels terminis de pagament als proveïdors. I els expliquem ara que la línia Barcelona-Vallès dels ferrocarrils patirà alteracions aquest estiu. El motiu són les obres de perllongament a Terrassa i a Sabadell. Les afectacions començaran el 13 de juliol i s'allargaran fins al mes de setembre. El servei de trens de ferrocarrils de la Generalitat es veurà modificat en diferents punts de la línia Barcelona-Vallès aquest estiu. El motiu cal trobar-lo amb la realització de treballs relacionats amb els perllongaments del metro del Vallès a les ciutats de Terrassa i Sabadell. Les alteracions començaran el dissabte 13 de juliol i duraran fins mitjans de setembre. Per tal de minimitzar les molèsties als usuaris de ferrocarrils, les obres relacionades amb els perllongaments s'han concentrat durant aquests mesos d'estiu. Així, els caps de setmana del 13 i 14, 27 i 28 de juliol, es tallarà el servei de trens entre les estacions de Sant Quirze i Sabadell-Rambla. Els clients disposaran d'un autobús amb parades pròximes a les tres estacions que es veuran afectades. A més, a partir del 15 de juliol i fins a mitjans de setembre, el tall del servei de trens es farà només entre les estacions de Sabadell Estació i Sabadell Rambla. Serà cobert també amb servei d'autobús. També el cap de setmana del 24 i 25 d'agost es produirà un tall de servei de tren en els trams entre les estacions de Sant Cugat i Volpelleres de la línia S2 i Sant Cugat i Mirassol de la línia S1.
En tots els casos, Ferrocarrils de la Generalitat oferirà un servei d'autobús per a garantir la mobilitat dels clients i minimitzar les seves molèsties. Els serveis amb autobús realitzaran les mateixes parades que faria el servei de trens. D'altra banda, Terrassa és la seu d'un seminari sobre tecnologia aeroespacial. Aquests dies, experts d'arreu d'Europa s'han reunit a la nostra ciutat. Fins divendres es faran tot un seguit de debats a l'entorn del tema del transport espacial. L'Ajuntament organitza una recepció per una vintena de participants en el Seminari Europeu sobre el Transport Espacial, que es fa a la ciutat a partir d'aquest dimarts i fins divendres. El seminari forma part d'un programa de recerca educativa dels municipis d'Arian, que posa en contacte professors de secundària i universitats de les poblacions que formen part de la comunitat de ciutats Arian, de la qual Terrassa n'és membre des del 2011. El regidor de la Societat del Coneixement celebra que Terrassa aculli el seminari. Vull agrair a la xarxa CBA, al senyor Philip Noel, que avui la representa, que el passat octubre, com deia al començament, a Bremen, a la seva sessió ordinària, concedís a la ciutat de Terrassa organitzar aquest seminari. Sí, aquest seminari, que per nosaltres és un orgull. Som una ciutat que hem començat una mica més tard que d'altres aquest camí en la via de l'aeronàutica i poder organitzar aquest seminari. La comunitat de ciutats Arian és una xarxa de ciutats que tenen interessos comuns amb el sector aeroespacial i, d'alguna manera, participen en el programa europeu de llançadors Arian de l'Agència Espacial Europea. El seu principal objectiu és promoure el sector i la cultura científica i tecnològica a través de la divulgació i promoció de projectes i del coneixement aeroespacial entre els ciutadans. En el seminari terrassenc s'exploraran les possibilitats de les aplicacions aeroespacials a través de tallers, taules rodones, conferències i visites a empreses. Canviem de tema. L'Escola de Música de Terrassa farà canvis al proper curs. Entre ells, una reducció d'horari a la classe d'instrument. L'Associació de Pares i Mares del Centre no està d'acord amb aquesta mesura i ja han presentat la seva queixa a l'Ajuntament. L'Associació de Pares i Mares d'Alumnes de l'Escola de Música i Conservatori de Terrassa ha entregat a l'Ajuntament 732 signatures per demanar-li que aturi els canvis que vol introduir el proper curs. La comunitat educativa demana diàleg al consistori per consensuar unes modificacions aprovades per decret, però amb les que no estan d'acord. La principal, una reducció de l'horari de classe d'instrument. El passat 2 de juliol totes les parts van mantenir una reunió. L'Ajuntament argumenta que els canvis estan motivats per la manca de finançament perquè la Generalitat ha retirat la seva aportació, que era d'un terç del total. Les famílies, però, defensen que han estat elles les que han assumit la mancança i que actualment paguen el 60% del cost i el 40% restant al consistori. Ara, l'Ajuntament, amb l'excusa de les retallades, el que està plantejant és un canvi de model educatiu que no està consensuat ni pel claustre de professors ni pel Consell Escolar. Simplement ell és el titular i ho vol fer. L'Ajuntament ens està dient que, a causa de que la Generalitat no paga, ha de reduir el temps de classe d'instrument que reben els estudiants. Les famílies diem que no hi ha motiu. Si ja la diferència l'estem pagant nosaltres, quin és el motiu? No l'entenem. Aquestes modificacions generen dubtes sobre el futur acadèmic dels alumnes i sobre el model educatiu a seguir, tant entre les famílies com entre el professorat, sobretot perquè expliquen que l'Ajuntament oferirà la possibilitat de fer més temps de classe a qui ho pugui pagar. Quan els professors hagin d'avaluar el que hagin aconseguit els nens, clar, els que facin menys temps de classe optaran a notes més baixes. En aquests nens se'ls ha tallat la possibilitat de tirar endavant. Des del Conservatori esperen ara que l'Ajuntament els convoqui per una nova reunió amb l'esperança de poder dialogar i millorar la situació dels alumnes. Doncs sobre aquest tema, l'Ajuntament de Terrassa ha explicat que el mes de setembre estudiarà el model educatiu del centre per intentar fer-lo més sostenible. Ho farà juntament amb el claustre de professors i amb el Consell Escolar de l'Escola de Música i Conservatori. El que estem plantejant és anem a redefinir, anem a valorar, anem a veure quin model, des d'una perspectiva de sostenibilitat econòmica, pedagògica i de qualitat, hem de treballar i hem de treballar de cara al proper curs. Aquesta és la realitat ara. I això ho hem fet a l'Escola Municipal d'Art, ho hem fet a les escoles Bressols, ho hem fet a la resta d'escoles, i com ho hem fet amb altres serveis.
I aquest juliol, els joves terrassencs tindran una àmplia oferta d'activitats. L'Ajuntament ha programat fins a 40 propostes. L'oferta per a menors de 18 anys va des de tallers a activitats esportives o sessions de cinema. Són joves que aquest dimarts participaven en un campionat de futbol al complex esportiu del Districte 2. És només una de les quarantena d'activitats que el Districte Jove proposa per aquest juliol. D'aquesta manera, l'Ajuntament vol dinamitzar els menors de 18 anys. La programació és molt diversa i inclou tallers, excursions, sessions de cinema i exhibicions, entre d'altres. Totes les propostes, que són gratuïtes, es fan en espais joves i al carrer. En aquesta ocasió destaca la realització d'un programa magazín de televisió sobre les activitats d'estiu amb la participació de joves com a reporters. S'hi han inscrit 24 nois i noies que preparen les seccions des de la Casa Bauman i els punts joves de la ciutat. D'altres novetats són un taller de maquillatge fantàstic i audiovisuals o un de teatre social. Per participar a les activitats d'estiu del Districte Jove, cal formalitzar la inscripció als diferents espais joves. Tota la informació està al web i al Facebook de la Casa Bauman. En esports, la temporada passada va ser Xavi Lleonart i aquest cop és Marta Segú la que deixa el Club Deportiu Terrassa per marxar al Polo. A les Pedritxes, la indignació és total per aquesta nova operació del club barceloní. Els seus dirigents diuen que el Polo no s'ha posat en contacte amb ells sobre l'interès per la davantera internacional sub-21. Segú, de 18 anys, és una de les jugadores amb més pes dins el vestidor i la seva marxa debilita el Terrassa de cara a la temporada vinent. Recordem que Marta Bosque també marxa, però a la Bundesliga alemanya. La contractació de Segú no és l'única incorporació garenca del Polo. Al conjunt de la Diagonal també arriba Georgina Oliva. Un altre moviment de les últimes hores és el de Gemma Bernat, que deixa l'Egara per marxar a l'Atlètic. I no deixem l'hoquei, però parlem d'una vessant més solidària. L'Atlètic Terrassa ha entregat la recaptació del cinquè torneig hoquei solidari celebrat el passat 9 de juny. Es van recollir un total de 27.000 euros. S'han entregat 3 xecs de 9.000 euros als 3 projectes escollits. Amb aquests diners, l'Associació Educativa Campalet i el grup de colònies Can Anglada garantiran les necessitats bàsiques de les famílies que assisteixen a aquest centre. L'altre projecte és el programa d'infància de Creu Roja Terrassa. L'entitat destinarà la subvenció a beques d'alimentació, casals d'estiu, material escolar o altres emergències socials. El tercer projecte de l'Institut Montperdut vol garantir la salut i una alimentació mínima dels seus estudiants i donar suport a les famílies del centre que estan patint la crisi econòmica. Es veuen ara, es veuen? I parlem ara de tir amb arc, i és que la zona esportiva de Can Jofresa ha acollit el Campionat de Catalunya a l'aire lliure. La competició va reunir a Terrassa els millors especialistes en cada modalitat i categoria. La zona esportiva municipal de Can Jofresa va acollir el passat diumenge la 64a edició del Campionat de Catalunya de tir amb arc a l'aire lliure, competició organitzada per la Federació Catalana i el Club Arquers Terrassa. Es van poder veure en acció els millors especialistes en cada modalitat i categoria. En arc recorbat, en Raül Quiles, del Cerdanyola, es va proclamar campió de Catalunya. En categoria femenina, títol per Gabriela Chihan, del Montjuïc. En arc compost, les victòries van correspondre a Manel Souto, de l'Olesa, i Elena García, del Figueres, que va tornar a revalidar el títol. En art tradicional, victòria d'Antoni Vera, del CAC. Georgina Carbó, del Montjuïc, es va imposar en categoria femenina, establint 3 nous rècords de Catalunya. En art recte, domini total de Josep Vila, arquer d'Alcaldes. En arc nu, títol per a Sergi Cebrián, de l'Arquers Terrassa, que es va imposar en la final a José García, d'Alcaldes. Cebrián també es va emportar al Ciutat de Terrassa en la seva modalitat. En categoria femenina, la nova campiona de Catalunya va ser Alicia Viladomiu, de les Franqueses, seguida de la garenca Marina Corbella. En arc estàndard, el campió va ser Juan Ruiz, de l'EBAC. Paral·lelament es va disputar el 16è Campionat de Catalunya de Para Archery. El títol va correspondre a Jesús Martínez, de l'Esclanyà, seguit de Sergio Llamas i Agustín Cubero, de l'Olesa.
I en bàsquet, la Joventut Esportiva Terrassa treballa en la plantilla de la propera temporada. El club agrenc aposta per la continuïtat del sènior femení. L'equip jugarà un any més a Copa Catalunya i només hi haurà una baixa, la de l'ala pivot Sílvia Marceló, que marxa al Cerdanyola. La seva baixa la cobrirà Aida Nebot, pivot del Sant Feliuenc, que es converteix de moment en l'únic reforç de la plantilla. L'altra novetat és l'ascens de la jugadora del sènior B, Aisha Soumà. L'ala pivot ja ha tingut un paper destacat amb el primer equip aquesta temporada. Pel que fa al sènior B de la JET, el principal canvi serà a la banqueta. Jordi Segura substitueix Germán Simón. I avui ha mort la periodista Concha García Campoy. La popular presentadora de televisió no ha superat la seva malaltia i ens ha deixat amb només 54 anys. García Campoy va néixer a Terrassa l'any 1958. Va iniciar la seva carrera professional a Ràdio Popular d'Eivissa. Més tard va entrar a treballar a Televisió Espanyola, on va presentar els informatius fins al 1987. Després va passar per la cadena SER, Onda Cero, Punto Radio, Telecinco o Cuatro, entre d'altres. Al llarg de la seva carrera, García Campoy va rebre distincions com el Premi Ondas. I és que la seva trajectòria professional va ser molt destacada tant a la ràdio com a la televisió. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ja ha mostrat el seu condol per la mort de García Campoy a través d'un comunicat. Estàs mucho más abierta que te convenzan, curiosamente. Es decir, esta es mi casa. Pero sí. Més coses. Aquest any es celebra el primer festival d'estiu Sant Pere de Terrassa. Serà del 19 al 21 de juliol a la Seu d'Ègara. S'han programat fins a 4 actuacions que aniran a càrrec de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. La Seu d'Ègara acollirà durant 3 dies el primer festival d'estiu Sant Pere de Terrassa. Serà des del divendres 19 de juliol fins diumenge dia 21. Es tracta d'un certamen dedicat a la difusió de la música escrita per a orquestra de corda. Està impulsat per l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa, la Diputació de Barcelona i de la Generalitat de Catalunya. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha destacat el valor que té per Terrassa aquest primer festival d'estiu Sant Pere, i en doble sentit, d'una banda pel lloc on se celebrarà, l'espai de les esglésies romàniques, i de l'altra per la presència de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. Des de la seva nova dimensió amb activitat cultural, doncs, conjuntament amb la parròquia de Sant Pere, amb el bisbat i l'Ajuntament, doncs, ens proposem això, no? Donar-li aquesta dimensió cultural amb activitat en aquest recinte únic a Europa. I dic que és això, un valor a sumar, però si això ho sumem amb aquest valor que tenim a la ciutat de Terrassa de l'Orquestra de Cambra, una de les millors orquestres del país, per nosaltres és la millor, no hi ha cap mena de dubte, doncs sumem un producte cultural molt i molt potent. L'orquestra, com ja sabeu, és especialista en el repertori per cordes i, per tant, dotar el país, a través de la ciutat, d'una cosa a la llarga única, que és un festival només dedicat a la corda, un festival d'estiu. Musicània 2013, Salvador Espriu, serà el primer espectacle del Festival d'Estiu Sant Pere de Terrassa, amb obres per a cordes escrites per compositors catalans i dedicades a Salvador Espriu. Serà el divendres 19 de juliol a les 10 de la nit. Hi haurà 3 activitats més fins diumenge dia 21, totes elles a l'esplanada exterior de la Seu d'Ègara. El preu de l'entrada és de 10 euros. L'Orquestra de Cambra de Terrassa 48 està formada per instrumentistes de diferents indrets relacionats amb l'activitat musical de la nostra ciutat. Va ser creada l'any 1987. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.